Efectivament, la iniciativa política va ser meva com a president, que era en aquell moment de la Generalitat de Catalunya. El procés participatiu del 9 de novembre no va ser un caprici individual, no va ser una sortida de to, no va ser un votat d'última hora, no va ser una ocurrència, va ser la conseqüència d'amplis acords parlamentaris, de fet, mandats explícits del Parlament de Catalunya reiterats, i tot això després d'eleccions democràtiques que, per cert, com és lògic i normal, ningú va impugnar i ningú va qüestionar. Thank you.